Ara, bueno, el que farem és repartir-nos la intervenció. Jo faré una miqueta de repàs de quin és el panorama actual, una miqueta en la línia del que comentava el Busquet al començament, de quin és el marc en el qual hem de treballar aquestes sobiranies i, en un segon terme, el que aprofundirà en quines són les propostes que es podrien implementar, tot i que jo prèviament també n'explicaré algunes, molt preliminarment, simplement per veure que hi ha algunes qüestions que ja estan començant a canviar a diferents escales, des de grans polítiques, podríem dir, estatals, fins a petites iniciatives locals. No les desenvoluparé totes, sinó que seran unes idees que en tot cas les haurem d'emmarcar amb el que plantejarà l'OLD la segona part. I per anar ràpid, com que som els d'energia, doncs intentarem fotre-li una mica de marxa tot això. De fet, venim energèticament d'un model descentralitzat, és a dir, seria el marc òptim en el qual nosaltres podríem començar a desplegar aquesta sobirania energètica. Aquí hi ha un text de l'Artur Bledenc de Zumbila, activista polític, cultural, un dels referents de la comarca de la Ribera d'Ebre, que va marxar exiliat, i explicava en una d'aquestes cròniques del País Natal com s'havia produït la primera electrificació a la Cubeta de Mora. I diu, allà doncs, la gent s'abastia de llum a partir d'una fàbrica de llenya, el que avui en dia diríem biomassa, que és més guai, no? Però vull dir, és la llenya de tota la vida, i que cremaven doncs, sarments, restos vegetals de les produccions agràries, petits aprofitaments forestals, hi havia una petita central i subministrava llum. Diu, bueno, la llum marxava sovint, perquè doncs, com el sistema de distribució doncs, no era doncs, potser el que tindríem ara, no? Tot i que aquí també per deixadesa de la companyia concessionària de la xarxa de distribució elèctrica, que és Endesa majoritàriament en el cas del Principat, també marxa la llum sovint, no? Inclús a municipis productors d'electricitat com és el meu, que som de Vandellòs, està fa no massa anys que els postes encara eren de la postguerra de la llum, quan feia una mica de bé, no molt, que fa molt, doncs marxava la llum. Però en tot cas, originàriament aquest model ja estava, ja funcionava, així cada territori tendia a autoabastir-se energèticament d'allò que tenia més a la vora. En el cas doncs, de la Ribera d'Ebre era, doncs, com explica l'Artur Bledenc molt bé aquí, doncs, la biomassa, però d'altres llocs doncs, eren petits salts d'aigua i sí que des dels sistemes urbans doncs, hi havia tot el que eren les grans calderes, podríem dir, dels primers derivats del petroli. Però en tot cas era un sistema distribuït, per tant, des del punt de vista tècnic i des del punt de vista de l'aprofitament dels recursos, sobretot als entorns rurals, doncs sí que s'acostaria bastant al que nosaltres entendríem com a recuperació d'aquestes sobiranies en el marc actual. Però també ens explica amb aquest text l'Artur Bledenc i Zumbila els inicis del procés de concentració empresarial que ha portat al sistema, sobretot elèctric, però també al resto de les energies, està controlat, en el cas elèctric, per 5 empreses a nivell, per exemple, de l'estat espanyol. I aquí ens diu com la canadenca doncs, va comprar aquesta petita central, no? I la canadenca és un dels predecessors del que va acabar sent a Catalunya doncs, la FECSA, i després això va ser FECSA Ener, i després va ser Endesa, va ser comprada per Endesa, i finalment Endesa ha sigut comprada per Enel, que és una empresa semipública italiana, és a dir, un 51% és de l'estat italià, i l'altra part és privada. O sigui, venim d'allà i tot això que estava molt distribuït en petites propietats i molt descentralitzat, doncs, al llarg dels anys va acabar sent absorbit i en el cas català del Principat, sobretot, doncs, la majoria d'usuaris d'electricitat ho som, està fa molt pocs anys de forma gairebé del 100%, d'una sola companyia elèctrica, que és italiana. Ja. És a dir, aquest procés de globalització, d'adquirir doncs, tots aquests sistemes de producció. Al llarg de la història de l'electrificació, sobretot, s'han doncs, anat instal·lant diferents tipus de centrals, venim d'aquest model més descentralitzat. Després ja van començar a fer menys centrals però més grans, que siguin hidroelèctriques o de gasoil, no? Les grans centrals, les mitjanes centrals tèrmiques. Els anys 70 i 80 van ser l'època de les nuclears, en el cas del Principat doncs, se'n van arribar a instal·lar 4, els Països Catalans 5. D'aquestes 4, actualment n'hi queden 3, en el cas del Principat, i de les 10 que es van arribar a posar en marxa a l'estat espanyol, ja només n'hi queden 7 en funcionament. I això va ser una qüestió històrica, un moment determinat, i ja està, no se'n van fer més des de finals dels 80. Després va venir els anys 90, que no hi havia pràcticament, no hi va haver cap instal·lació de res, i al final, aquesta última dècada passada, va ser el moment de la reconversió de les tèrmiques més o menys velles de carbó i de gasoil, com a cas del Principat de carbó només n'hi havia una, i era molt petita, a certs, i la implantació de les renovables. Des d'aquest punt de vista,
doncs, bueno, tots estaríem d'acord que sí que hi havia d'haver aquest desplegament de les renovables, però veurem, no, com han caigut en el mateix parany, en el mateix error, de que aquestes renovables al final han acabat estant en mans de molt poques companyies també, i aquelles que no ha sigut possible absorbir per les grans companyies, cas de la solar, doncs han sigut fulminades, diguéssim, pel govern a través de diferents retallades als ajuts o als incentius que s'havien estat donant. Per tant, amb l'eòlica, que és la que ha acabat triomfant dins de les renovables, ha sigut possible que es consolidi al final perquè, doncs, per un model, el sistema polític afavorit que en el cas espanyol per exemple, el 65% de l'energia eòlica estigui en mans de 6 empreses, les mateixes 5 que ja tenen les centrals nuclears i les centrals tèrmiques, que són, doncs, les de la patronal UNESA, Endesa, Iberdrola, Unión Fenosa, Red Natural, Enel i els portuguesos d'EDP, més Acciona, que no és una ONG tampoc, diguéssim, i per tant hi ha un oligopoli també eòlic ara mateix. No? Però bueno, això ha anat colant perquè doncs, el missatge de que era renovable i que era molt guai i que això és el que s'havia d'implantar i tothom doncs, més o menys a nivell general se li donava suport, doncs no s'entenia com per exemple al Priorat, doncs la gent dia que no volia centrals eòliques i no era només per un tema d'afectació doncs, al paisatge, que també, sinó que era un tema perquè aquest model que s'estava implementant no era un canvi de model, era un canvi tecnològic simplement, que està molt bé i hi ha de ser, però darrere no hi havia un canvi de model de que aquestes centrals fossin de la gent del territori, revertissin a la gent del territori i aquesta energia es distribuís pel territori, sinó que pecava dels mateixos errors del sistema convencional, podríem dir, o que ens van imposar com a convencional, però doncs, amb renovables tenia una part no, de tots els elements amb els quals analitzem la sobirania energètica que era positiu, que era s'utilitza una matèria prima, en aquest cas renovable, però el resto continuava sent diguéssim, pecant no, del mateix marc precedent. Per tant, no ha sigut útil per plantejar aquest canvi. Intentaré anar molt ràpid, moltes transferències les salto, si algú hi veu alguna cosa que interessa, aquesta presentació us la puc facilitar. Bàsicament, tindre clar que en el cas del Principat doncs, el sistema de producció està basat en fonts contaminants o perilloses, no? Centrals nuclears i centrals tèrmiques, que amb un percentatge molt baix, no? Un 15% de la producció la fem a través d'energies renovables, però com hem vist, no? Bàsicament són renovables o eòliques que estan en mans de poques empreses o centrals hidroelèctriques que en la majoria dels casos també estan en mans de les grans corporacions elèctriques. Per tant, estem malament des del punt de vista de l'utilització dels recursos i estem malament des del punt de vista de que aquests mitjans de producció continuen estant en mans de grans corporacions. Tenim uns desequilibris molt clars entre centres productors i consumidors, això és una derivada del model que tenim actualment. S'ha tendit a col·locar les grans centrals no? uns determinats llocs del territori i els consums estan en un altre, per tant aquesta energia s'ha de transportar. Si això parléssim doncs, de vi o parléssim d'arròs, doncs no passaria res, no? Perquè no tot el vi de la Terra Alta se'l veuen a la Terra Alta ni tot l'arròs que fan al Delta se'l mengen al Delta, sinó que es dediquen a comercialitzar amb ell. Amb la llum podríem dir, bueno, podem arribar a fer el mateix. I dius, bueno, sí, està en un cert punt, però a diferència dels productes que he esmentat, l'electricitat quan se transporta té unes pèrdues, no? Que pot arribar, depèn de l'estat de la xarxa i de la distància, doncs, entre un 10 i un 15%. Clar, si veiéssim camions d'arròs o camions de botelles de vi que van perdent càrrega per la carretera, diríem que estan xalats, no? Vull dir, aquesta persona està perdent quartos. En canvi, amb l'energia, com que sobretot l'elèctrica doncs no veiem aquestes fugues, no? Doncs ningú para compte que tenim un problema amb aquesta qüestió, no? Que genera unes ineficiències al final perquè som capaços d'aprofitar molt poc dels combustibles que estem cremant. No? En el cas, per exemple, dels nuclears, doncs és molt clar i conegut que només aprofiten un 35% de l'escalfor generada per la fissió de l'urani per produir electricitat, el resto és calor que es genera a dins de la central i es dissipa a l'entorn immediat, no? Per això allà tenim uns músculs enormes i uns peixos molt grans al costat de la nuclear, els siluros del riu Ebre, no? Però diguéssim que no és una tecnologia massa moderna des d'aquest punt de vista de l'eficiència i com que a més tenim les centrals lluny dels llocs de consum, l'hem de transportar i al final de cada 100 unitats d'energia que hi posem, és a dir, de cada 100 barres d'urani, per entendre-nos, només n'aprofitem 30 de forma efectiva per produir electricitat i això ja sense comptar l'eficiència un cop aquesta electricitat que entra dins a les cases, que seria un altre debat i que segurament tampoc contribuiria a millorar aquesta eficiència general del sistema. Tenim un sistema que és excedentari, per tant, el marc, diguéssim, semblaria que no donaria cabuda l'entrada de nova
de nous sistemes de productors alternatius, perquè certament tenim un excedent en el cas de l'estat espanyol, que l'energia és de les poques coses que l'estat no va acabar descentralitzant a les comunitats autònomes, és competència purament estatal. Tenim més de 100.000 megawatts de potència elèctrica instal·lada i el consum màxim va ser l'any 2007 amb 45.000. Per tant, de 45.000 a 100.000, en un moment una mica més de 100.000, són màquines que no estan produint, no? Perquè l'electricitat s'ha de produir al moment que es demanda, no pots produir a guardar-la, sinó que l'has de produir al moment de la demanda. Per tant, des d'aquest punt de vista, el sistema, diguéssim, està bastant paralitzat en quant a la introducció de nous elements productors, inclús amb les renovables, que sí que tenien un recorregut, però que les mateixes empreses de l'oligopoli es van encarregar que no entrin més, perquè els estaven mitjant quota de mercat, sobretot quan eren mitjanes empreses, o algunes de petites, en el cas de la solar, i per això ho han paralitzat tot, perquè per llei la renovable ha de, si es produeix, ha de ser adquirida pel sistema. Per tant, cada vegada, com que ha passat una transparència, no és complicat, però la demanda està caient de consum elèctric, si a més te va entrant nous productors que estàs obligat a comprar-los, doncs les grans companyies al final facturen menys. Què vol fer? Petar tot el tema de les renovables, per tal de que en aquests casos que és possible, amb empreses mitjanes que van apostar per l'eòlica, per exemple, però que tenen per amortitzar encara molts crèdits, doncs les grans corporacions ens hi van comprant projectes ja en funcionament, però pràcticament el que els hi queda per acabar de pagar el deute, per tant estan comprant centrals eòliques a preu de saldo, i en el cas de la solar, com que és més difícil de gestionar, és una òptica centralitzada d'aquestes corporacions, el que fan és fulminar-les, aquelles que no són viables de centralitzar, doncs arruïnen, no?, els diferents productors, i hi ha, bueno, molta gent entrampada amb crèdits que van apostar al seu moment per la solar. Per anar una miqueta més ràpid encara, i per anar una mica més de marxa, bueno, tenim un sistema excedentari, a vegades ho dic per trencar alguns tòpics que sempre et diuen, no? És que no voleu res, que en contra de tot, de les nuclears, de les tèrmiques, també de les eòliques, no? I dius, haurem d'anar amb espelmes, no? La gent, home, doncs no, perquè l'estat espanyol, com a tal, és excedentari, com hem dit, no? Més de 100.000 megawatts de potència instal·lada i només n'hem demanat com a màxim 45.000, doncs amb tot aquest excedent, amb part d'aquest excedent, se dediquen les companyies a exportar a l'estranger, no? Per tant, quan es digui el de la línia MAT absolutament urgent i necessària per a l'AVE o per la Costa Brava o per Girona, és fals, és una línia que es demanda des de les empreses d'aquí per poder guanyar cabal de sortida d'aquesta energia excedentària, no? I guanyar o poder ofertar més energia als països de la vora. Des de l'any 2004 l'estat espanyol és excedentari, és net d'electricitat a l'estranger. Al final, bueno, tenim un sistema que ens està costant molts diners públics. Les companyies elèctriques històricament han funcionat com tot bon sistema capitalista, doncs quan funciona bé, doncs jo privatitzo els beneficis i quan tinc pèrdues socialitzo les pèrdues. Doncs amb les nuclears, per exemple, ja ho van fer, estaven arruïnades i als anys 80 de construir centrals nuclears i van demanar que l'Estat les ajudés, se va inventar el concepte de moratòria nuclear, que no era res més que un rescat financer. I això ho dic jo ara aquí, però ho diu Carlos Solchaga, que era el ministre d'Economia socialista per excel·lència, tot i que ho reconeixen ara, en textos de l'any 2005-2008, no quan van fer el rescat aquest. No? Diuen, un rescat financer en tota regla amb unes empreses que estaven senzillament quebrades. La broma ens ha costat, quan vam acabar de pagar l'any passat, més de 5.000 milions d'euros, que han pagat a través del rebut de la llum que deu donar altres diferents consumidors d'electricitat. Els costos de transició a la competència, més de 10-20 milions d'euros, que se'ls han regalat com per art de màgia des de l'any 2000, des de l'any 98 fins a l'any 2008. O el dèficit de tarifa, no? Que és la diferència entre el que les empreses diuen que els costa produir un megawatt hora i el que l'Estat cobra via tarifa, perquè es pot, l'Estat se reserva la meitat del preu. I les empreses aleguen que l'Estat està venent per davall del que elles estan produint, però d'impuls ha fet una auditoria per veure què imputen els costos de producció. Si ho sopes d'empresa també es posen a costos de producció, per entendre-nos, no? I clar, com que ningú ha auditat això, doncs diuen, no, vosaltres me deveu, no, estem ja de l'ordre dels 28.000, 30.000 milions d'euros que els hi devem. Elles diuen que els hi devem. Clar, i si ho hem de pagar tot això tenim un problema. Clar, primer fer una auditoria. Vinga, diguem tot això que el sistema està, diguéssim, doncs, com veieu, aguantant-se amb pinces, amb uns grans costos públics, amb uns impactes ambientals per contaminació, perquè ho estem fent bàsicament amb nuclears i amb tèrmiques,
doncs, importants, amb un problema amb la gestió dels residus radioactius i amb un model renovable que s'han intentat implantar que tampoc ha solucionat tota la conjunt de problemàtiques que tenim plantejades. Sense parlar de nuclears, que això és un tema que a mi m'apassiona, no podeu comprendre que podria aquí estar dues hores xerrant-hi, em passa moltes coses. En tot cas, i per anar a la part diguéssim propositiva, o de qüestions diguéssim més propositives, doncs veure que amb aquest enfocament diguéssim de canvi d'etapa que semblava que s'iniciava amb el desplegament de les energies renovables, hi havia una visió institucional que era doncs, molt retòrica, hem d'estalviar energia, hem de fomentar les energies renovables, més o menys això sí que ho han anat fent, no? Més retòricament que no pas a la part pràctica, quan apareixia algun problema, algun conflicte territorial, doncs bueno, miraven de solucionar cas a cas, no? Si s'havia de moure algun molí o si s'havia de descartar algun projecte eòlic, com se va fer, per exemple, en el cas del Priorat, i en canvi diguéssim tindríem no, doncs, tot aquest món, aquest ventall de propostes que sorgissin des de la nova cultura del territori, la nova cultura de l'energia, sobiranies, etc., que planteja doncs, un ventall de solucions molt més ampli que bàsicament doncs, venen d'aquest concepte de descentralització i generació distribuïda. És recuperar el concepte de l'Artur Maladell de Zumbila o del Paco Les Fosques, que era un home del meu poble, també li diria Paco Les Fosques perquè tenia un salt d'aigua i doncs, bueno, marxava la llum sovint, però no pel problema d'equilibri, de producció, consum, sinó també per la tecnologia utilitzada per distribuir la llum. No? És a dir, tot aquest sistema que ja el coneixem, ja va funcionar, i a més hi ha un autor que té recopilat, no? És el Sistema Elèctric de Catalunya, que ens explica tots aquests casos, els té documentats en un llibre de més de 1000 pàgines, on inventariats tots aquests casos que ja existien des de més anys de l'electrificació, fins quan se comença a consolidar aquest procés de concentració empresarial, és a dir, ja sabem d'on venim, tenim un munt d'exemples, aprofundim en això, no? I per veure alguns casos d'aquests concrets, doncs veure, per exemple, comparar-nos amb el cas alemany, no? Fan dades només del 2010, Alemanya tenia, si més de 53.000 megawatts d'energies renovables, un 51% era de propietat compartida. O propietat privada, però diguéssim, de l'entorn més domèstic, per entendre'ns, no? Una placa de teulada o un molí que era del pagès o de la pagesa. En el cas de l'eòlica, aquest percentatge és un 54% en mans, diguéssim, de la ciutadania i en el cas de la fotovoltaica, aquest arriba a ser el 84%. A més, que no es passa la mà per la cara, si comparem amb dades de l'any mateix 2010 de fotovoltaica, l'estat espanyol en aquest moment teníem 4.000 megawatts de fotovoltaica instal·lada, mentre que Alemanya en tenia 15.000, no? I aquí ho hem posat per habitant, no? per veure que inclús per habitant doncs, també ens passen bastant la mà per la cara, un país que es coneix no? pel seu sol, no? Estem a les antípodes, diguéssim, aquí tenim moltes més hores d'irradiació, i allà doncs, menys, però tot i això doncs, diuen, bueno, si tenim aquest recurs encara que sigui menys, el volem aprofitar. L'aprofiten i a més ho fan d'aquesta forma, diguéssim, que és una decisió política això al final. És a dir, l'Estat planteja un marc i diu, mira, tot el que és el nou desplegament de les renovables ho farem sota aquesta nova lògica, diguéssim, més redistribuïda, on els usuaris de l'electricitat siguin els mateixos productors i puguin, diguéssim, enmarcar-se dins del que seria l'autosuficiència connectada. No plantegem tampoc un sistema autàrquic, sinó un sistema on jo te'n deixo produir tot el que jo necessito i si tinc un petit excedent o tinc un petit dèficit, el puguin intercanviar o rebre des de la xarxa veïna. No? I no plantejar grans centrals productores amb els costos, diguéssim, ambientals de construir noves línies elèctriques que permeten aquesta captació per part de poques empreses, sinó, al contrari, un sistema molt més atomitzat, molt més equilibrat. A més ho fan d'una manera, com hem dit, doncs, molt més integrada des del punt de vista territorial i des del punt de vista social. En el cas, per exemple, de la fotovoltaica, un 20% està sobre taulada, un 66% integrat dins dels sistemes urbans i només un 17% en forma de el que hem conegut com a hortes solars. En canvi, l'estat espanyol és la inversa. No? Aquí estem amb un 90% sobre terra i en canvi molt poc aprofitament dins dels sistemes urbans. Casos concrets, doncs, la Llacuna, un poble com el meu, no? de 700 i pico habitants, que fa uns anys, a finals dels 90, va decidir ficar-se un molí per
produís la seva electricitat, al final ho farà a través d'un sistema d'intercanvi amb la companyia, no? A través de la xarxa. Ara no sé exactament com els funciona, perquè el molí ja comença a ser una mica vell i era, diguéssim, tecnològicament doncs, els primers que es van començar a implantar, però aquest molí, el que produïa l'Ajuntament i facturava la companyia, era el que és que l'Ajuntament, diguéssim, havia de pagar de rebut de la llum. Per tant, feia les paus, no tenia aquesta part de despesa municipal, que per cert, a vegades és molt més gran, i a mi hi ha alguns ajuntaments que em comencen a trucar i dir, escolta, Sergi, si tenim aquest problema que cada vegada estem pagant un disbarat de factura elèctrica. Quines alternatives trobaríem, no? Doncs a banda de recomanar que inicialment canviïn de companyia i es facin doncs, projectes dels tipus com energia, és mireu també de ser altres productors, no? Per explicar-nos aquesta idea mateixa, de dir, si vosaltres sou capaços de generar la vostra pròpia despesa, doncs allibereu una part del pressupost cada vegada més important a pagar la companyia elèctrica, que podreu alliberar per altres qüestions que són també molt més urgents i que permeten doncs, incidir en la solució de problemes quotidians i no tenir que pagar una companyia que no és una ONG. En el cas de Cabassers, per exemple, doncs, una sèrie de pagesos que van agrupar per fer una horta solar, no? A la zona doncs, on tenen ja unes granges, per tant, tampoc en tinguem que fer cap gran malbaratament territorial, amb un sistema, diguéssim, que els hi permet doncs, un complement, podríem dir, a la seva renda quan s'hi jubilin. No? És un projecte això, a mig termini. És una qüestió, diguéssim, que amb una inversió inicial doncs, relativament petita, amb una ajuda de l'Institut Català de Finances, doncs, van poder tirar endavant. Segurament el tema de les retallades no els ajuda gens, no? Però en tot cas, doncs, mentre això estava amortitzant, si cada pagès estava cobrant uns 1.900 euros a l'any, la idea era que quan estigués amortitzat poguessin rebre 9.000 euros a l'any de complement. Doncs, en un poble que són 200 i escaig habitants que s'està despoblant, no sé, aquest tipus d'iniciatives està bé perquè a més és una electricitat que s'injecta directament a la xarxa de distribució, per tant, es consumeix el mateix Cabassers o la Bisbal o les Vilelles amb l'estirar. No? I aquest és un projecte molt interessant, que penso que aquí es podria replicar, i perquè aquí acabaré, perquè tinc d'altres, però aquest jo penso que és molt interessant, que és la illa danesa de Samsø, que van decidir també a finals dels 90, doncs iniciar un projecte per ser autosuficients. Ells venien d'un model que a través d'un cable submarí rebien l'energia del continent o de la part continental de Dinamarca, i van dir, doncs escolta, nosaltres som capaços a partir dels recursos que tenim i de les necessitats que tenim de generar uns projectes que ens permetin autoabastir-nos d'electricitat. I van estar parlant, van estar reflexionant i van dir, sí, com ho podem fer? Doncs mira, podem fer amb energia eòlica, tenim vent, ho podem fer amb energia solar, tenim sol, poc o molt, i ho podem fer amb biomassa, perquè tenim restos de productes vegetals de la zona aquesta, no? Sobretot ells són molt, són una zona patatera, és a dir, moltes patates, no? La patata també genera uns excedents vegetals, no? Llavors van plantejar a través d'uns aerogeneradors, un megawatt cada un, per tant no són grans aerogeneradors, no tinguin molt gran impacte, són fàcils d'integrar des del punt de vista també del paisatge. Amb això s'abasteixen amb un 100% de l'energia elèctrica que necessiten al cap de l'any. A través de quatre plantes de biomassa que van distribuir en funció de les necessitats arreu de l'illa, i 2.500 panells solars tèrmics que s'autoabasteixen d'un 70-75% de l'escalfor que necessiten. No arribem al 100% perquè hi ha gent que vol continuar de moment des dels cremant gasoil, que és com s'escalfaven els tallavocs, no? Calderes de gasoil. Però si volguéssim també podríem arribar a garantir aquest 100%. És un projecte totalment, diguéssim, d'iniciativa popular des de les institucions locals d'aquesta illa, participació de la gent tant en la definició i conceptualització del projecte com en la seva execució i posada en marxa i manteniment del projecte. I clar, continuem enganxats al cable, no? Perquè és això que diem, no sempre bufa el vent quan potser tenim necessitat, però en aquests moments puntuals continuem rebent de l'illa i quan tenim excedent l'enxufem al cable i aquest petit excedent lo venem, el qual també ens ajuda a amortitzar aquesta inversió, ho diu, no? Diu, la Samsø és una illa molt coneguda per les seves patates, però tenim un secret, diu, que és que produïm més electricitat que patates, o fan més negoci amb la venda d'electricitat que no les patates. Per tant, això també pot significar, des d'aquest punt de vista, que aquests petits excedents que tu tens, no? Amb el preu de l'electricitat cada vegada més a l'alça, doncs tu puguis fer també un benefici que serveix per amortitzar primer la inversió i a mig termini doncs, fer un complement a la teva economia davant que sigui. I al final hem d'una cosa que bueno, dius, a mi em va agradar al final, no? Perquè sobretot no em va agradar, em va agradar més que pel fondos, per la potència que té aquest discurs. No? Diu, vam canviar diu, perquè eren verds, no, vam canviar per ideologia, no, vam canviar per política, no, vam fer pels diners.
I això és un tema que a mi m'agrada explicar i és un tema universal, perquè si ara anem a no sé on i ens expliquem no sé quines teories anticapitalistes o sé què, hi haurà gent que t'escoltarà, però molta gent dirà que m'estàs explicant. En canvi, el tema universal dels quartos és disposar de tothom. I quan tu li planteges que en un sistema alternatiu acabarà pagant un 40 o 60% menys la factura, això ràpid ho entens. Qui era no sé qui i quins la sobirania i no sé què, això, sí, està molt bé, no? Però al final els quartos això ho entén tothom. Llavors, aquests sistemes, quasi sempre, acaben sent molt més barats i molt més beneficiosos per a la comunitat. Llavors, com un primer mecanisme per entrar, no?, les menys a totes les llars, a totes les cases, aquest és un element que el podem utilitzar. No? És a dir, si som capaços de fer aquests productes amb un preu, diguéssim, molt per davant del preu de mercat, això la gent ho entén ràpid i després ja els expliquem tot l'altre. No? Dic, mira, i a més, això dona llocs de treball al territori, vostè està contaminant menys, és molt més just socialment, és molt més equitatiu, és molt més equilibrat territorialment. No? Intentar entrar per aquesta banda, ells ho van, és a dir, van arribar amb aquest raonament per aquí. I és el raonament que a mi, ja dic, m'arriben alguns inputs, no?, des d'ajuntaments, és a dir, no perquè seguin convertits a l'ecologisme, no?, sinó per un tema de preu. I cada vegada estem destinant més recursos públics del pressupost municipal a pagar el rebut de la llum, no volem fer continuar fent això. No? És a dir, hi ha gent que ha arribat des de l'òptica ideològica, des de l'òptica doncs, el respecte a la natura, i han fet aquest canvi abans. No? El cas, per exemple, doncs, de la llacuna. Bueno, hosti, mira, doncs aquí volem fer això. Però avui en dia molta gent ja està arribant a moltes institucions via preu. Jo ho deixo aquí, en tot cas, no volem aprofundir en aquestes qüestions que s'han plantejat inicialment de forma genèrica, però centrades en la sobirania energètica, i en tot cas al final doncs, hi ha aquest debat, doncs, podem entrar en alguns casos concrets, discutir alguna de les propostes que aquí o idees que he llançat en comparació al que explicarà l'Orde, si s'integren bé, si no, i què podríem fer des dels nostres àmbits en matèria d'energia.